Aquests solars situats a la zona de les antigues casernes de Sant Andreu, que ara són buits i en desús, es convertiran en equipaments municipals i habitatge social. És gràcies a l'acord que han arribat el consorci de la Zona Franca i l'Ajuntament de Barcelona que preveu que el Consorci cedeixi a l'Ajuntament quatre finques d'equipaments i d'habitatge de protecció oficial. A canvi, l'Ajuntament assumirà el cost de 13 milions d'euros de les obres d'urbanització. Un tema ja de molts anys a Barcelona i en concret del districte de Sant Andreu, que és les, els terrenys de les casernes de Sant Andreu, que porten al voltant de 12 anys encallats i paralitzats. Doncs avui hem fet un pas determinant per desencallar aquesta situació i començar ja els, els equipaments i els habitatges que han d'anar en els terrenys de les casernes de Sant Andreu. Concretament, en els edificis cedits hi haurà una escola bressol, un centre cívic, oficines administratives i habitatges destinats a la gent gran. Per una banda, deixarem de tenir solars que són un niu de brutícia no? per començar a construir, tenir habitatge al barri i també tenir equipaments d'acord amb el pla d'equipaments que es va aprovar doncs, fa una, una dècada. A més dels 18 milions d'euros destinats a la construcció d'equipaments i d'habitatges a Sant Andreu, el Consorci també en destinarà 8 per a pisos de protecció oficial al barri de la Marina, a la zona franca.